I jornades sense canvis al Tour de França. És a dir, Enric Mas continua 14 a la general a 1 minut i 58 segons del líder Van der Poel. L'etapa d'avui tenia tots els ingredients necessaris per acabar a l'esprint i així ha estat. I per segona vegada en aquest Tour, el més ràpid ha estat Mark Cavendish. És la victòria ja número 32 del britànic a la ronda francesa i queda només dos triomfs del rècord de 34 que ostenta des de fa ja dècades Eddy Merckx.